Doncs continua aquest operatiu de recerca dels emigrants que ahir vespre i també aquest matí s'han detectat a la zona de Cavallet, d'Escavallet, platja d'en Bossa, a Sant Josep i també a la platja del Sol d'en Serra, a Santa Eulari. Segons la Direcció Insular de l'Estat, de moment s'han pogut interceptar 14 joves, dels quals dos són menors d'edat. Es creu que han estat una vintena de persones que han arribat a les platges d'Eivissa, provinent del nord d'Algèria. En la recerca, efectius de la Guàrdia Civil, policia local i també el servei d'emergència han emprat drons per tal d'intentar localitzar via aire a baixa altura tant aquests migrants com les seves embarcacions. Molt a prop del punt on ens trobem ara mateix, aquí al darrere meu, és el punt on s'ha trobat aquests migrants i és el punt on la Guàrdia Civil s'ha ubicat per tal de, un cop localitzats aquests migrants, traslladar-los a les seves dependències. Hemos visto dos barcos que venían en paralelo de la esponja, de la piedra que se ve ahí al fondo, y han tirado hacia las rocas, hacia aquí, que hay unas cuevas antes de Escavallé, y ahí han parado dos barcas. Luego ha venido otra barca tipo yaúd y luego ha venido una zodia, tipo zodia grande, que ha venido hasta allá adentro. Yo solo he visto en unas 6 o 7 personas. Un vol autoritzat per la torre de control per fer una petita batuda aquí per ses putxos aquestos amb un dron, a veure si localitzam alguna d'aquestes persones.